M'han dit que com a ambient, Chamonix d'això està superbé. Però el rotllo de termals, d'això... És aquesta llagostera que fa. Sí, vaig fer el fet. Ah, vas fer el fet. Vale. Bueno, no sé què voleu. Demà pujada, no? Sí. Pau, ja. El avituallamiento más bien es por lo que implica a nivel psicológico, que es como que ya me queda menos, ¿no? Que otra cosa. Sí, eso es. Bueno, per pujada, en curses més curtes on podeu córrer més, sobretot, bueno, explicaré una mica com pujo jo, cadascú puja com vol, O com pot. Sí, com pot, això. Si és corrent, sobretot, utilitzar sempre el que és punta del peu, mai apoyar tota la cama per evitar càrrega quàdriceps, perquè després tot puja i tot baixa, per tant a dalt trobarem una baixada i si carreguem quàdriceps no baixarem. Llavors, sobretot, el cos una mica sempre endavant, acompanyant el que és la força de les cames i més val passes petites, tipus així, però córrer, o sigui, mai parar. Qui para, Com en està Pere, eh? Llavors, córrer passes petites i calculem més o menys alçada del peu que ens trepitgem, diguem, puntes i fer això. Puntes del peu i passes petites sense parar. I així no ens cansem, però molt menys. Què passava? A mi em passava al principi quan corria, que jo pujava i pensava que estava fort i feia així i als 50 metres estava mort, perquè desgastava molt el quàdriceps. Llavors, per no desgastar el quàdriceps, passes petitones i anar fent així, anar pujant. A qui no pugui i hagi de caminar, no us explico res nou, ja ho sabeu, però és cames fortes, mans aquí i sobretot, mai apretem sempre la força, mai li fem sempre només quan sortim, perquè si no perdem molta força a l'hora de fer la trepitjada. Llavors, pugem i quan sortim és quan jo apreto. Jo surto i apreto. Veus? Exageradament seria això, Seria fer això i quan surto apreto cama i apreto el braç. Llavors, exageradament seria això. Hem impulsat, D'acord? I llavors, Per favor, calla't. a més de fer el córrer així, doncs caminem, però fem el mateix, sortim amb la punta del peu, per evitar això, sobretot sempre que no volem carregar tampoc amb el quàdriceps, volem carregar més el gemelo, que és les pujades. Llavors, sortim amb la punta del peu, però apretem amb els braços, i a partir d'aquí li vas fotent la canya que vulguis, més o menys, i per baixar, ja que estem i ho fem, Sí, això m'interessa. dos baixades, no? La baixada segura, que seria baixada, en el meu cas d'ultres, que és quasi sempre com baixem, és cul cap a baix, cames més flexionades i el cos com una cadira, més com una cadira, ¿vale? Exagerant seria això. Seria fer això, com una cadira, i jo baixo segur, tota la planta del peu. Què passa? Que si es plou, planta del peu, terra, no? Ens caiem. Llavors, a més de fer planta del peu, utilitzem mitja planta del peu, mai trepitgem, ja ho sabeu, branques i això, i jo el que sí que faig és m'ajudo de zones com això, d'acord? Zones on puguis veure frenada per no avançar, no? Llavors, en curses més curtes que pots córrer més, com seria de 8 quilòmetres, el cos el tirem molt més endavant, sudem de fer això, sinó que fem així. I imitem una mica la pujada amb baixada, d'acord? Llavors, vindria a ser utilitzar molt més la punta del peu per baixar. Hi ha zones que pots apoyar tot el peu per frenar, com podria ser aquí, per exemple. Doncs apoyem tot el que és planta del peu per a partir d'aquí tornar a començar. D'acord? Has d'anar jugant una mica amb el terra. O sigui, tracció 4x4. Sí. És sobretot jugar Davant, darrere i per punta costat. per zones on pots córrer, com vindria a ser això. Jo aquí podria córrer, i aquí, hòstia, una mica de planta del peu per frenar, per tornar a córrer. Però sobretot el cos molt més aixecat, no tan cul i més tirat endavant. El motiu de per què apoyes? Clar, jo miraria buscar una pedra o alguna Sí, perquè, bueno, depèn de cadascú com ho vegi. Jo aquí, per exemple, jo baixaria, segurament aquí no pujaria, però pujaria molt més aquí.
perquè així jo ja m'encaro a la meva dreta, val? Però bueno, que aquí igual és exagerat fer-ho, que igual aquí pots tirar més recte, però en zones així sí que busco molt més. No, el punt de pollo tot. Bé, jo és que... Aquí el meu problema és que sóc molt pronador. I llavors jo he treballat el tema dels peus i sí que és veritat que m'estorço molt però no em fan mal. Llavors sempre faig així i no passa. Jo faig així i no passa res. Sé que no em faré mal, però sí que és veritat que heu d'anar amb això. I ja està, la base és això. No us he explicat res nou, ho sabeu tot, però... Va, apreta! Bueno, Feina feta, molt bé, tio. Gràcies per les... molt bé. Molt bé, tio. Perfecte. Molt bé. Molt bé, Pau. Bien, gracias. Bien, gracias. Com te'n passa? Venga. Vale, guapos. Hola. Jo també quiero una foto. Molt bé. Us ho poseu dins, Molt bé, molt bé. Bueno, ya he chocado, pero vuelvo a chocar. ¿Me haces una foto? Dame la foto, Jordi. Sí.